dia a tothom. Què tal? Soc la Lara Lloguero, psiquiatra, i avui em podreu acompanyar en el meu dia a dia. Vinga, venim. A dir-vos que abans d'arribar aquí, que arribo a l'hospital més o menys cap a les 8, he esmorzat amb el meu fill gran, el Bruno, i l'he acompanyat al casal, que fa de monitor de futbol. A les 8 hi ha el passeig de guàrdia de l'hospital, que es fa aquí a la sala d'actes, on el psiquiatre, que ha estat de 3 de la tarda d'ahir fins avui a les 8 del matí, ens explica les urgències de salut mental que hi ha hagut i les urgències mèdiques, també si hi ha hagut alguna incidència en tot el recinte hospitalari, i ens explica breument els ingressos que hi ha hagut aguts procedents d'urgències. Del passeig de guàrdia, el psiquiatre li passa el busca a un dels psiquiatres d'aguts. Aquí tenim a l'Anna Paula Lertora, psiquiatra. Bueno, lo recibo yo. Esta mañana estoy a cargo del Busca, otros días de la semana serán otros profesionales de la H y mi tarea por hoy será recibir las llamadas de los hospitales de referencia y gestionar las derivaciones de los pacientes que tengan necesidad de ingreso. Després del passeig de guàrdia arribo a la unitat i assigno els ingressos que hi ha hagut. Doncs ara anem cap a la unitat d'aguts, que a les 9 tenim el passeig de guàrdia de la unitat, on ens reunim. Bon dia, aquí està tot l'equip de la unitat d'aguts i patologia dual. Aquí ens reunim l'equip d'infermeria i la resta d'equip clínic i comentem més a fons els ingressos que hi ha hagut via urgències per la tarda i nit i incidències que hi ha hagut amb els usuaris ingressats. Entonces por la mañana tenemos un número compartido, un WhatsApp con la gente de los dos hospitales de referencia y les comunicamos las camas que podemos ofrecer por la mañana para coordinarnos con ellos y recibir a los pacientes. Doncs en aquest edifici, a l'edifici H, com he dit abans, conviuen el programa d'aguts i patologia dual. La unitat d'aguts, el programa d'aguts, és una unitat on el pacient ingressa en una situació de crisi, de descompensació psicopatològica aguda, i l'estada mitjana normalment és entre 15 i 20 dies. El programa de patologia dual és un programa on la persona que ingressa sempre de forma programada, en règim voluntari, l'estada mitjana és de 3-4 setmanes i l'usuari té un diagnòstic comòrbid. Té un trastorn psicopatològic que en general està relativament estable i un trastorn per ús de substàncies pel qual ve fer el tractament. En època de vacances d'estiu ens reorganitzem els professionals i en aquests moments estic fent l'assistència a l'hospital de dia. Ara vaig a fer un seguiment d'un dels usuaris que estan ingressats. El vaig a buscar. Ara estem a punt de començar una visita familiar a l'hospital de dia, ja que hi ha un usuari que està amb dubtes de si continua l'ingrés o no i revisarem conjuntament amb la doctora Lloguero el pla de tractament. A l'Hospital de Dia de Sant Boi fem diferents activitats grupals. Algunes són conjuntes i altres són més específiques. Ara farem un grup de teràpia per a un grup específic d'usuaris amb trastorns de personalitat. Està basada en la teràpia dialèctica conductual, la DBT, i treballa habilitats de regulació emocional, tolerància al malestar, mindfulness i eficàcia interpersonal. Em dic Sílvia, soc infermera de l'Hospital de Dia, fem un grup de relaxació amb els pacients en el que participen tots i la freqüència és setmanal, els dimecres. L'objectiu principal és ensenyar i donar eines de suport perquè portin a terme totes les estratègies de relaxació per dur a terme la disminució de l'ansietat, de l'estrès i en situacions que estiguin una miqueta més nerviosos, portar-les al dia a dia en la seva vida diària. Doncs he pujat a l'hospital de dia i abans d'anar a la reunió de la comissió de farmàcia he pujat a la unitat per veure una miqueta com estava, si hi havia alguna incidència i parlar amb la doctora Iglesias perquè em faci una actualització de la situació. Hola Mar, ¿qué tal? Bien, voy a la reunión de la comisión de farmacia. Venga, hasta ahora. ¿Qué tal? Ara us presentaré els membres de l'equip i la Sílvia Sanz, la cap de farmàcia, ens explicarà en què consisteix aquest grup de treball. Bon dia a tots. En aquesta comissió el que tractem és tot el relacionat amb el medicament, que tractem que els fàrmacs que tenim aquí a l'hospital, a Fundació Hospitalària Sant Boi, siguin efectius, segurs, un ús racional del medicament